y las provisionales son las que están en verde. Hola, buen día, són els horaris de Més de 3 milions de places ofertades als nostres usuaris i pràcticament en un munt de línies un servici ininterrompit de 24 hores. J10 a centro, procedemos al desvío de Mascleta. Està llent així i fent que totes les línies es desvien. Ahí darrere en Sant Vicent, al final de Sant Vicent, ahí acumulen pràcticament totes les parades que venen així, estan a 50 metres d'ací escasses. Bus 2, línia de demanda de Papilla. Ja no rius que tens un desvío, Portem molt de temps treballant per aquest dispositiu i tots els esforços que estem posant és perquè isca el millor possible i sense ningú tipus d'incidència.